dir que els voluntaris estem molt contents doncs, de rebre aquest nou recurs, que era molt important per l'associació, perquè, com has dit, estàvem utilitzant unes emissores que eren analògiques, que sortíem del terme municipal de Vic i ja no teníem cobertura, és a dir, això d'alguna forma posava en perill tant els voluntaris com a l'avent que estaven cobrint, perquè clar, si no pots comunicar. I el que fem és això, no? Tant serveis preventius com pot ser una fira medieval, fer suport a la Guàrdia Urbana, el tema de seguretat vial, serveis sanitaris, jo què sé, s'ha caigut una senyora, doncs es desplaça a Protecció Civil a ajudar el que pot. No ficar-nos tampoc a les tasques dels cossos operatius, però fer un recolzament que hi ha vegades doncs, que realment aquesta tasca es necessita. No? I no està de més que l'Ajuntament tingui un grup doncs, que, escolta, fires, actes, el que sigui, es pot cobrir per voluntaris de Protecció Civil doncs, que estan formats per intervenir en qualsevol situació, no només per emergència, sinó aprofitar els voluntaris i la potència que té el món del voluntariat de Protecció Civil. O sigui, des del Departament d'Interior s'ha apostat de fa 5 anys, no recordo malament, més o menys, per aquesta tipologia d'emissores perquè donen una cobertura al 100% del territori. Tu pots estar en la fondalada més fonda de qualsevol vall i et donen cobertura. Llavors per això es va apostar per aquest tipus d'emissores des del Departament i ara nosaltres diguem que hem fet un pas de donar als voluntaris directament de Protecció Civil aquest equipament.